No, no cal que us queixeu a ningú. Aquest silenci no és un error del documental o de qui l'està projectant. Així és com treballa la Teresa a les seves obres, els seus quadres, envoltada del més absolut silenci. Aleshores, el crear des del silenci també possiblement li dona una potència especial, perquè en art hi ha una cosa que és la sinestèsia, que és la connexió de les arts. La Teresa sap que és el so, ho ha sapigut, però ara l'ha perdut. I aleshores, probablement, aquest so, ella el busca en el color. Jo no havia pensat mai que el silenci es podia veure. I ell el veu. I no solament el veu, sinó que el pinta. És per pensar-hi, no? El 18 de desembre de 2024, a la Casa Museu Alegre de Sagrera de Terrassa, la Teresa Jordà Vitó fa donació de part del seu llegat artístic a la ciutat. La Teresa va començar, com podeu veure, amb aquell quadret petit, amb olis i amb pintura figurativa. També feia dibuixos i a poc, sobretot arrel de conèixer el Martínez Lozano, la va fer canviar de tècnica i va començar a treballar amb l'aquarel·la. Ella es va enamorar de l'aquarel·la i des d'aleshores no ha fet més que treballar amb l'aquarel·la, perquè l'aquarel·la li permet copsar el moment concret. A més, les aquarel·les, la gent que pinta amb aquarel·la ja ho sap que és molt difícil rectificar amb aquarel·la. Vull agrair a tothom que ha participat en poder que això fos realitat, sobretot a Carles Sánchez Marquès i també a tot l'equip que va participar, tant en fer la selecció com a passar-se hores dels dimarts per poder fer una selecció. Ella, tots i tots la coneixeu, és una persona única, amb una obra única i també amb una sensibilitat i una personalitat única. Sempre ha intentat trencar barreres, sempre ha intentat anar més enllà, sempre ha intentat innovar, sempre ha intentat experimentar, ha sigut font d'inspiració. I per tant, Teresa, el teu art, la teva obra, la teva vida i la teva generositat realment són el millor regal que podem tenir. I un dels projectes que vaig decidir assumir era aquesta donació, perquè era una cosa molt faraònica. La donació comprenia prop de 100 obres que s'havien de documentar, catalogar. La voluntat i l'objectiu era tenir una representació de la seva trajectòria artística. Des de les primeres obres més figuratives, olis, dibuixos, i després ja el canvi a l'abstracció. Jo crec que la Teresa Jordà ha de ser considerada una de les aquarel·listes abstractes més importants del món. La Teresa va néixer a Terrassa el 2 d'abril de 1943 i, com diu ella, amb la dansa i la música al cos. Però als 2 anys una malaltia la va deixar pràcticament sorda. Més tard, als 20 anys, va haver de renunciar a l'audiòfon que li permetia sentir-hi per una oïda i també al piano, que era el seu gran amor. Vaig néixer molt alegre, per no dir molt ploraire, perquè si no veia ningú al meu costat no aturava el plor. Des del carrer em sentíem plorar, la meva mare també, però em deixaven fer. Ara bé, quan vaig començar a parlar va ser molt aviat i només cantava, reia. Però als 2 anys vaig perdre l'oïda i el silenci va estroncar tot el que ja tenia. Això sí, vaig quedar parlant molt bé, expressant-me perfectament. Em van guanyar una oïda i amb aquesta oïda em vaig anar defensant fins 20 anys. 20 anys va ser perdre-ho del tot. Per què? Ja està.
Qui et va introduir al món de la pintura? La meva mare em va introduir al món de la pintura, al veure que ni la dansa ni el cant que jo practicava, fins i tot el piano, no ho podia tirar endavant. Em va portar amb els seus amics, companys d'escola industrial, Ramon Cortès i el Regol Forneguera. I aquests dos senyors, grans mestres, em van acollir amb molt de carinyo, amb molta estimació, em van ajudar a entendre molt bé el que era el dibuix o la pintura. I així va ser com va començar tot. Per quin estil o estils pictòrics vas iniciar-te? Figuratiu. I del figuratiu va ser molt acadèmic. Dibuix, pintura, l'oli. I amb l'oli me'n vaig defensar força bé, vaig guanyar alguns premis. Començar va ser amb els llapisos, va continuar el carbonet, vaig entrar amb la pintura a l'oli i finalment vaig arribar a l'aquarel·la. Qui és la Maria Antònia Torres? La meva cosineta. És una cosineta que des de petites hem estat molt unides. És més petita que jo. De mida no, la petita sóc jo de mida. Però és una persona amb qui sempre he tingut moltíssima estimació. Continuem molt amigues, molt unides. Sempre la tinc al costat. Quan jo tenia 10 anys, que ella estava de discípula del Ramon Cortès, del senyor Ramon Cortès, als Amics de les Arts. Ella començava amb el carbó i em va dir, vine allà, bueno, i em va posar allà al mig del senyor Cortès, amb tots els seus alumnes i deixebles, i em van començar a pintar tots. I va començar ella a fer amb un carbó la meva cara. Llavors va ser que va començar amb l'oli, i aquest va ser el primer oli que ella va fer, que vaig ser jo, que estic asseguda així, amb un cistell, amb pomes i peres, i bueno, de fruita, ja m'ha entès. Aquest va ser el primer oli que va fer ella. Ella comença a fer exposicions, jo participo en totes les exposicions, l'ajudo amb el que cal, si necessita el cotxe, la porto el cotxe per tot arreu, li faig una mica de lo que puc, de lo que ella necessita, doncs jo no tinc un no per ella. En 1968 vaig entrar a l'escola industrial, perquè la meva mare ja l'havia cursat. I com que era amiga del Regol, hi va anar a parlar amb ell, i vaig començar a l'escola industrial, i vaig anar fent dibuix, i jo volia fer... ara no em surt. Dibuix gràfic, volia ser grafista. Però llavors no hi havia aquesta assignatura a l'escola industrial. O sigui que em va fer dibuix decoratiu. I el Regol era molt bo i molt exigent amb les formes. I jo era més deixada, però gràcies a ell vaig conquerir una mica de tècnica que després em va ser de molta utilitat quan vaig entrar a treballar a l'estudi Morillas, perquè a l'estudi Morillas el Gal Antonio era un perfeccionista de les formes. La primera exposició individual va ser Amics de les Arts. I ja tenia alguns premis, no me'n recordo ben bé de com entràvem als concursos de pintura. M'ho llegia i m'animava, participava. Era una manera de treballar i d'anar fent amb la pintura. I després de l'exposició d'Amics de les Arts, que sí que va tenir molt d'èxit, amb el David Xaler i l'Herrera Solà i el Perera, que era ceramista, vam fer una primera col·lectiva, no sé quin any era, però en fa molts. I ens vam comportar tots quatre molt bé. Jo com a aquarel·lista. El Xaler feia ceres, l'Herrera Solà, olis, i el ceramista era el Perera. Ens vam conèixer a l'estudi del pintor Ramon Cortès. Jo vaig venir a l'estudi
que està situat aquí sobre els Amics de les Arts, per recomanació del meu avi. El meu avi era un assidu de l'entitat i jo llavors estava estudiant a l'Escola d'Arts i Oficis, tenia com a professor el Josep Rigol Forneguera i el Soriguera com auxiliar. I no m'agradava, era molt acadèmic, allò, tot i que considero que tots dos eren molt bons mestres. I vaig entrar aquí, hi havia Fernando Font, el Josep Maria Herrera, la Teresa Jordà, que tots van fer una bona carrera dintre la pintura. Ella admirava molt el tipus de treball meu, que jo dibuixava amb, que se'n deien dacs abans, se'n diuen ceres de color. I jo també admirava les seves aquarel·les molt valentes. El Fernando Fanda, que ja també participava a l'estudi Cortès. L'exposició la va capitanejar el senyor Cortès. Però Fernando érem gategos. Em feia enfadar molt, em canviava el cavallet de lloc. Fins un dia que vaig dir, senyor Cortès, o ell o jo, però tots dos aquí no hi cabem. I la Teresa ens servia per passar la diada més bé, perquè li amagàvem el cavallet, i així tardava més a posar-se a pintar. I s'enfadava. La pintura no és res més que una explicació. Tu expliques una cosa i ho has d'explicar tal com tu la sents o com tu vols que l'altre ho senti. Mai serà, al meu entendre, una fotografia del que està veient. Perquè si no, no tindria cap gràcia. Tu has de posar el que a tu t'agradaria. I la Teresa ho té totalment comprès, això. I a més ha arribat a el que costa més, que és a superar el model i superar el que tu tens al cap, pintar allò. I ella sap fer-ho, això, que no ho sap tothom. Què va significar per tu conèixer a Pepe Martínez Lozano? Els colors que posava Lozano amb l'aquarel·la, les transparències, els regalims d'aigua, em van emocionar molt. Em va convidar a anar a una de les seves sortides amb un grup d'alumnes seus. I després es va posar a donar classes i vaig anar a les seves classes. Vaig aquí i em va dir, seràs una gran aquarel·lista, si vols ser-ho, però deixa de pintar a l'oli. L'aquarel·la em va portar una dimensió molt gran, una transparència, una manera de fer autèntica. No hi havia reflexions ni penediments, que sí que en tinc de penediments dins de l'aquarel·la, però mai els mostro. O sigui, allò de poder explicar immediatament el sentiment davant de qualsevol fet que es pugui explicar únicament en color. L'aquarel·la és formidable, perquè al no permetre de fer rectificacions és un sentiment autèntic, immediat, molt intens. El 1975, a partir que em va convidar el Lozano a inscriure'm a l'agrupació d'aquarel·listes de Catalunya, jo no coneixia ningú, però em va presentar un senyor que em va fer de padrí, perquè llavors necessitaves 2 padrins per poder-te inscriure. Em vaig inscriure a l'agrupació i en aquells moments hi havia el Premi Nacional d'Aquarel·les. No sé per què m'hi vaig presentar, no ho sé. Al xaler li vaig dir, se'n van riure. Va, on vas? Aquí amb el Premi Nacional d'Aquarel·la. Mira, jo ja m'he presentat. I li van donar. Les exposicions i els premis s'havien anat succeint i només 10 anys després de la primera exposició, el 1976, rep el Premi Nacional d'Aquarel·la. I que es deien, és que no la coneixem, aquesta noia, no sabem qui és. Sabem que és una noia jove, però no sabem qui és. És l'única dona i la més jove que ha guanyat aquest premi. Al maig de 1977, la Teresa es casa amb l'Agustí Argany i al desembre del mateix any neix la seva filla Dàcil.
La meva filla va portar un canvi a la meva vida, no m'agradava res del que estava pintant, però res, en absolut. I vas optar pel minimal art. Encantada de la vida, però el minimal art va tenir un èxit molt, però econòmicament costava molt de sobreviure. Tot semblava anar sobre rodes. El reconeixement creixia dia a dia en l'aspecte artístic de la seva vida. I aparentment en el familiar també, però aquest es va esfondrar d'una manera terrible. I la capacitat de resiliència de la Teresa és admirable. El drama de la seva sordesa als 2 anys i de la pèrdua total de l'audició als 20 s'hi ha de sumar la sobtada pèrdua del seu marit Agustí, desaparegut misteriosament al mar i del que mai més se n'ha sabut res, a la que s'ha de sumar la també tràgica mort de la seva filla Dàcil, pocs mesos després. El Lluís és arquitecte i era el marit de la Dàcil. El fet que ella ja no hi sigui no tan sols no ha trencat la relació amb la Teresa, sinó que l'ha reforçat. La Teresa sempre diu que el Lluís és la seva mà dreta. Yo soy su mano derecha y ella es mi mano derecha también, porque, a ver, nuestra relación, aparte de lo artístico, del gusto y el amor por el arte, también va ligada al día a día, ¿no? Teresa la conocí en el 2010 a través de su hija Dàcil y a partir de ahí empezamos una relación de intercambio, una relación de ayuda mutua. En una pérdida, cada quien en su grado, en su categoría madre, categoría pareja, sufrió una pérdida. Y la decisión, puede haber 2 decisiones, o se separan o seguimos juntos. Apostamos por seguir juntos. Ella, però, si més no aparentment, no es deixa vèncer per l'adversitat i es refugia en la seva creativitat, en la seva passió per la pintura, sempre des del silenci que l'acompanya. Tot i que, com ha dit, només de la pintura és difícil viure, i la Teresa ho ha hagut de compaginar amb diferents treballs. Entre 1976 i 1978 treballa a l'estudi de disseny gràfic de l'Antoni Morillas. Qui és la Beta Albuixech? Beta Albuixech és una gran amiga. Ens vam conèixer quan vaig entrar a treballar a l'estudi Morillas. Sempre hem estat molt lligades. És una gran dissenyadora gràfica. Farà d'això quasi 50 anys. Ens vam conèixer treballant a Morillas. Llavors nosaltres dèiem senyor Morillas. Va ser entrar ella i va ser la revolució. Va ser la llibertat, obrir una porta al futur, perquè es dèiem de tu i va implantar la paraula jefe. Es va acabar de dir senyor Morillas i parlar de vostè. Es dèiem de tu i quan ens dirigíem a ell dèiem jefe, què fem? Jefe, què no fem? Des de llavors ha sigut la meva referent. És una dona potent, oberta. I què hi feia en un estudi de disseny gràfic una pintora? Era disseny gràfic, però es feia de tot. Es feia escultura amb fang, es feien peces de fusta. Era un estudi de l'època que no hi havia ordinadors, no existien. O sigui, instruments que eren tot manuals, o sigui, ho fèiem tot. Pintàvem, fèiem aquarel·la, aerògraf, tot era manual. I la Teresa això ho dominava com ningú, com ningú. Encara ara ho domina, la tècnica aquesta de ser lliure. De 1978 a 2007 treballes al Departament d'Edicions de la Universitat de Barcelona. Com va ser que vagis anar a treballar a la universitat? Quan treballava a Morillas tenien un estudi a les Corts. Me n'anava a dinar als menjadors que allà universitaris i allà vaig conèixer, no sé com, mira, no sé, jo no he entès mai com m'agafo relacions bones per tota la vida sense sentir-hi, sent una mica inútil. No he sabut mai com ho he fet. Vaig conèixer el director de les publicacions. No sé ni qui me'l va presentar, ni que sempre seia al mateix lloc i jo seia al costat. Sentir-lo no. No sé qui me'l va presentar o vaig ser la mateixa que vaig dir que estava buscant feina de disseny gràfic i que em va dir, pues ven conmigo, pero te tengo que hacer una prueba, digo, sé lo que quieres,
Vaig anar, em van fer la prova, ens vam posar d'acord. Li vaig dir al Morillas que jo necessitava guanyar diners. M'havia sortit aquesta oportunitat, al Morillas, tu vés, però a la tarda, era una jornada intensiva, a la tarda vine aquí. Ho vaig fer al matí, anava a la universitat i a la tarda amb el Morillas. Però res li impedeix seguir pintant i seguir formant-se. De 1981 a 1983 es matricula a la Llotja i el 1988 es llicencia en Belles Arts per la Universitat de Barcelona. A veure, els meus estudis han sigut tota la vida. No he parat mai, crec que encara continuo ara a la meva manera. Penso que enriquir-te culturalment no té prou. Abans d'entrar a Belles Arts ja havia fet la Llotja, però abans de la Llotja ja havia fet arts i oficis a Terrassa. Un cop vaig entrar a Belles Arts, abstracte, però tampoc et puc explicar el per què, no ho sé. Del minipalm vaig passar a l'abstracte, vaig començar d'enfurir amb els grans formats, amb els estreps, amb els cosits, perquè si no era un format gran no valia, etc. Jo era professor a la Facultat de Belles Arts i ella doncs la vaig tenir d'alumne en aquesta facultat. El sistema que hi havia en aquell moment a la facultat eren uns grups d'alumnes que estudiaven al mateix temps en una mateixa aula amb 3 professors diferents les disciplines d'escultura, pintura i dibuix. I els alumnes tenien l'obligació de, a l'acabar el curs, haver complert o haver satisfet, diguem-ne, un programa, diguem-ne, individual de cada una d'aquestes matèries, tot i que es permetia una barreja i es permetia una llibertat d'interpretació molt àmplia. Aquí vaig conèixer la Teresa, que era una persona realment, a part de que físicament ella tenia un problema de sordesa, que això ja la feia singular, però, evidentment, la singularitat venia de la qualitat de la persona i de la qualitat de l'artista. Era una persona que em va impressionar des del començament, que a part de ser molt treballadora, de tenir les idees molt clares, sabia molt com havia de procedir en cada una de les obres o cada un dels exercicis que se li plantejaven o que ella plantejava. Però també, potser pel fet d'haver treballat en un estudi de disseny gràfic, experimenta amb altres materials o amb maquinària, com ara fotocopiadores o fax. A Belles Arts, a part de la carrera, vaig fer el doctorat i tota l'obra del doctorat reposa al Museu de Terrassa perquè era electrografia. L'electrografia és una tècnica importantíssima. A mi m'hi va enganxar molt quan feia Belles Arts amb un professor que va venir a donar una assignatura sobre aquesta tècnica. A moments d'ara ha deixat una mica de ser interessant, no per ser interessant perquè sempre ho serà, però amb l'entrada del Photoshop això ja va quedar una mica anul·lat, per dir-ho d'una manera. En aquells moments agafaves una imatge, la posaves a la fotocopiadora, li donaves un moviment, no, jo la mullava, cosa molt perillosa, o la rebregava i feia un diàleg diferent. Tornem al teu ingrés a Belles Arts i quins canvis va suposar a la teva manera de fer. Un cop vaig entrar a Belles Arts, abstracte, però tampoc et puc explicar el per què, no ho sé. Del minipalm vaig passar a l'abstracte, vaig començar d'enfurir amb els grans formats, amb els estreps, amb els cosits. I no només esquinça o manipula el paper sobre el que treballa, sinó que també comença a introduir els fils de seda heretats de la seva mare, que va ser una gran brodadora artística. És un coixí de seda natural, brodat per la meva mare i pintat a l'oli a l'escola industrial. I que des de la seva infantesa, la Teresa els guardava seleccionats per ordre cromàtic. Un cop vaig començar a destripar i cosir, van sortir a la meva memòria els fils de seda que la meva mare em deixava jugar. Jo lligava els colors que els tenia desendreçats, els posava en ordre per colors, els blaus, els grocs, els vermells. Sempre m'hi va deixar jugar amb aquests fils. I un cop em vaig posar a cosir els papers,
per fer l'aquarel·la i vaig afegir els fils de seda natural que jo havia heretat de la meva mare. Crec que darrere de la Teresa, darrere de la seva formació, sempre hi ha la presència de la seva mare, la Raimunda Vitó, que jo no vaig poder conèixer, però que he vist la seva obra, que era una brodadora molt precisa, una brodadora de gran qualitat, que esclar, això també la vincula en tota la tradició del tèxtil de Terrassa. Al voltant de la seva mare va començar a trobar aquest contacte que hi ha entre l'obra d'art i la matèria. Jo crec que això l'ha acompanyat tota la seva vida. La Teresa, la pràctica de l'aquarel·la l'ha portat a uns nivells realment extraordinaris. Jo crec que per dos motius. Primer, pel tipus de paper que utilitza, perquè sap seleccionar el paper, sap treure una qualitat extraordinària del paper, perquè és que el paper és la base de l'aquarel·la. Tu poses el color, però el paper sempre respira, és el que li dona la llum. En el cas de la Teresa, el paper li dona llum i textura. L'altre és la creativitat, perquè sobre això fa unes aquarel·les d'una riquesa, d'una creativitat extraordinària, barrejant colors, barrejant textures, barrejant tot tipus de temes. És potser de les grans aquarel·listes que podem dir abstractes. I aleshores em va sorprendre com tractava el paper. Treballava bàsicament amb aquarel·la, tot i que hi havia aspectes que els transformava en escultura, aquesta mateixa aquarel·la, fent uns strips o doblegant alguns trossos de paper, donava volum i creava ombres en el propi paper. I aleshores, bàsicament, treballava l'aquarel·la amb molta aigua. Recordo que sempre al voltant seu era una bassa d'aigua al terra, moguent el color d'un cantó a l'altre, trabucant el paper, fent que d'una manera espontània l'aigua es trasladés d'un cantó a l'altre del paper. Realment era sorprenent la quantitat de treball que feia aquesta dona i com dominava l'ofici. O sigui, va venir allà a aprendre, però jo diria que ja en sabia. Un gir important a la seva vida és quan decideix incorporar la docència al seu dia a dia. Les classes les he impartit des de fa molt de temps, fa més de 50 anys, molt més, que vaig començar a impartir classes. Al meu taller, perquè m'ho van demanar. I venia gent que volia entrar a Belles Arts, es preparava. Van començar a venir alumnes i d'aquí em van demanar per fer-les a la Lliga Reumatològica i voluntàriament vaig donar classes a la Lliga Reumatològica al mateix temps que al meu taller. Però sempre he continuat al meu taller, no sé per què, perquè sempre me les han demanat. I ara, fa cosa d'un any o potser només mig any, que vaig decidir deixar-les perquè és massa gran, home. Última hora encara pintaria amb les meves baves. El voler reneixer és mirar les voreres de davant del museu, totes colorides, amb un verd espectacular, el farem verd Periolino, començarem a treballar amb el verd. A veure, el verd Periolino és molt reactiu amb la lavanda, perquè encara que la lavanda porti una mica de blanc i baixi amb el Periolino li dona una llum especial. Amb l'energia i la manera de fer que la caracteritza, la Teresa presenta un tema i en realitza el model sense amagar cap secret de les seves tècniques. Sí, amb ella l'havíem treballat un altre. Aquest és el lavanda? Ara el que està posant és el lavanda, sí, això. Com va jugar. Mireu que és fantàstic. Sí. Veieu? Però és un verd a blau, si poseu. És com un os submarí. Veieu que és fantàstic. Les fulles, El mateix verd, continua sent el mateix verd. El sol. El sol, que reflexa. El sol. El sol que escola. Que escola, clar. La transparència del sol. Veus que va bé tenir-ho igualit, pots anar fent el cabal sense no soldar, clar que s'ho veurà, clar que s'ho veurà. No soldaria. I si no s'evapora? Això què és? Què representa? Erosions a la morera. A veure, hi ha moreres que tenen el fruit blanc, però jo no estic representant el fruit.
I estic representant una agressió. Estic fent. Molt bé, va acabar bé. Vale. Ja, tu també de mi, que te seguis, és per aturar-ho, Aquí, amb els papers aquest de grafi i tot això. Quan vegis que és mate, llavors per els troncs. Ara no faria res més. Aquí potser haig de fer-lo virar. No, està bé així. No abusis, deixa'l. Molt bé. Espera't a descosclarir els troncs. Sí. Mira, pues como no supies aquí, no tengo, porque lo estaba buscando. Para ponerlo bien en la mesa. Moltes gràcies. He cogido los atacantes de... Ja se'l forneixen! Ai, senyor. Tu i difuminado. No, ara per fer els plans has d'esperar que miris. Molt bé. Que no vull que ho facis aquí baix. No, deixa-ho. Això està bé. El tronc més o menys també. Sí. Tu ara no toquis més. Qui és la Fita Suárez? La Fita Suárez és una gran persona, és una persona que em va estimar molt des d'un primer moment. I em va demanar per ajudar-me a fer les classes perquè em cansava una mica. Jo vaig descobrir la Teresa com a artista amb una pintura que va publicar el calendari Hahnemühle internacional. I vaig pensar, això m'encanta, això m'agrada, em va fascinar. I després la vaig descobrir en persona al simposi d'aquarel·la que va tenir lloc a Llançà l'any 2015, on va fer una demo de la seva obra Abraçada, amb 3 pigments, i vaig quedar fascinada. Vaig començar a anar al taller de la Creu Gran, un cop al mes, i el grup va créixer. I a partir del 2016 es van convertir en unes masterclass. Cada dia que teníem classe feia una proposta. Un dia és colors càlids, un altre dia era colors freds, un altre dia era un nou material que havia sortit, l'art graf, que era com carbonet adaptat a aquarel·la. Un altre dia era primavera, un altre dia era de l'emoció a la pintura, un altre dia era, no sé, per exemple, natura morta, i s'inspirava en un poema del Gabriel Ferrater sobre 3 llimones. Aquestes classes van continuar també al taller d'aquí, de Pius XI. I fins i tot durant la pandèmia ens va muntar unes classes online. La mecànica de la classe era sempre que a partir del tema que ella proposava, ella feia una demo, feia la seva versió. Totes al voltant de la taula i, bueno, era molt maco veure-la en acció. De vegades ens esquitxava també, però era veure-la fent el cúter, fent els pinzells, tirar més aigua, etc. I sempre generosament, sense amagar-se cap secret d'artista, anava explicant com ho feia, per què ho feia, i anàvem descobrint i aprenent coses. I un cop havia fet aquesta primera demostració, ens deia: apa, a pintar, llibertat creativa, feu vosaltres el que vulgueu. Però no només classes als seus espais de treball o entitats diverses, sinó també masterclass impartides arreu del món, com, per exemple,
Aquesta a Indonèsia, concretament a Bali. Ens vam trobar amb la Rosa Barba, que ja ens coneixíem, però no ens coneixíem massa. Vaig tenir una alegria enorme, em va acompanyar tot el dia. I a partir de llavors ens vam fer més amigues encara. Si n'érem poquet, ara en som molt. Un dia en una de les masterclass va dir aquest estiu, a l'agost, me'n vaig a Bali. I jo, justament, anava també a Indonèsia i li vaig dir, oi, Teresa, si jo tinc el viatge contractat per primers d'agost. O sigui que el dia que ella era a Bali, jo vaig estar allà. La Teresa i jo vam anar a la mateixa escola, l'escola de les carmelites, que en dèiem les monges de Sant Pere. Com que érem de la mateixa mida, cosa que encara passa, encara no hem crescut ni l'una ni l'altra, més l'una que l'altra. I quan es va fer les primeres comunions, es feien allà a la capella de l'escola, ens van posar de parella. A l'hora d'entrar a l'església anàvem de dues en dues, nosaltres dues a davant. I a partir d'aquí, no sé quants anys van passar, però es va organitzar un grup d'exalumnes de les monges. A partir d'aquí, amb la Teresa, ja el primer dinar que es va fer, ja ens vam asseure juntes, també, i ja vam començar a tenir una relació més constant. Aquesta relació s'ha transformat, si et dic, al moment actual, en una relació d'amistat molt maca i molt intensa. És una persona valenta, alegre, extrovertida i, no sé, és una persona excepcional. Si se li diu que és valenta, diu que no, però i tant que ho és de valenta. Els masterclass o cursos han sigut internacionals, gairebé tots. M'ho han demanat. No ho he demanat mai i tampoc he cobrat per fer-los. Però ha sigut una activitat molt maca perquè m'ha enriquit de conèixer moltíssima gent, d'ampliar el meu estil, de donar tot el que podia dins del projecte art que jo porto dins. O sigui, estripar, coser, color, paper, un altre paper, molts coneixement públic internacional, moltes races diferents, molts conceptes diferents de l'art. M'ha enriquit moltíssim. I així, entre la part didàctica, les exposicions en solitari o col·lectives, les participacions en concursos a Catalunya o a Espanya, es va forjant una sòlida carrera en el món de l'aquarel·lisme. I comença també la seva projecció internacional quan el 2012 és l'artista convidada a la primera Bienal Internacional d'Aquarel·la de Narbonne, a França. El 2015, la també aquarel·lista Isabel Moreno Alocete la convida a participar al Premi Internacional Fabriano a Itàlia i els de la International Watercolor Society. La Teresa sempre diu que la Isabel Moreno es va convertir en la seva germana petita i van viatjar juntes pel món de l'art. A Caudete vaig conquerir la medalla de plata i ara vaig conèixer l'Isabel Alocete. I l'Isabel Alocete em va convidar a anar a Fabriano. I jo li vaig dir que no ho sabia perquè els idiomes no te preocupes, porque yo te lo soluciono todo y vienes invitada. I me'n vaig anar a Fabriano i allà va començar tot. Vaig tenir un èxit molt gran. Va ser la primera vegada que un d'aquests fets compressin una obra i van comprar la meva. Llavors, a partir d'aquí, em van començar a convidar a tot arreu. L'Isabel m'acompanyava a tot i vam anar fent fins que ara ja no puc viatjar. L'equilibri meu sempre ha estat molt dèbil, però ara, a part de feble, tinc por de caure. Empezamos hace muchos años a ir juntas a Fabriano en primer lugar. Y luego hemos recorrido tantos países, tantas exposiciones, tantos eventos, que
que la verdad ha sido como, bueno, una nueva familia para mí. Teresa es como mi hermana, la adoro, es una gran artista. He visto que era un potencial en Fabriano, todas sus demostraciones que dejaban a todo el mundo con la boca abierta, y es una fuente de investigación, de trabajo, de tesón y un arte natural que ella tiene. A part de per Catalunya i Espanya, la Teresa ha exposat individual o col·lectivament, entre altres llocs, a Anvers, Bèlgica, Turku, Finlàndia, Bellagio, Itàlia, Tessalònica, Grècia, Tirana, Albània, Tlaloc, Mèxic, Kíiv, Ucraïna, Albi, França, i també Bulgària, l'Índia, Indonèsia, Japó, etc. Seria inacabable establir el llistat d'exposicions en què ha participat i dels premis i reconeixements obtinguts i de les demostracions de la seva manera de fer, tant a nivell nacional com internacional. Però la Teresa té una especial relació amb la ciutat italiana de Fabriano. On her right side we have the great, my friend, the best person I know in the world and great artist is Teresa Llordavito. She's from Spain. En Fabriano he tingut un amor immens des del primer dia. Massinissa, organitzadora, m'adora, m'envia coses, m'escriu, no sé com ens entenem, i l'escriu sempre en anglès, a mi em toca fer el traductor i traduir el meu i enviar-li en anglès, però continuem una amistat molt maca. Estic molt agraïda de l'efecte que m'han tingut a Fabriano, m'ho han premiat tot, m'han fet una artista molt gran, grandiosa, per ells m'adoren. Continuarem. Fabriano és una localitat italiana de la província d'Ancona, a la regió d'Emília-Romana, on es fabrica el paper per aquarel·la conegut amb el nom de Fabriano. Diuen que d'allà era el pintor gòtic Gentile de Fabriano. Potser per això no només s'hi fabrica un paper especial per aquarel·la, sinó que també s'hi celebra des de fa anys la mostra Fabriano in Aquarello. I aquest 2025, coincidint amb l'estrena d'aquest documental que esteu veient, la Teresa hi participarà un cop més. Estic acabant amb la selecció de les 10 obres que han d'anar a l'exposició de Fabriano. Comencem pel 2018, passem als 19, els 20, els 22, els 23, els 24 i els 25. De l'estima que li tenen a la Teresa ens en parla l'Anna Massimissa, comissària de la mostra Fabriano in Aquarello. Teresa Llorda è un'artista che io amo moltissimo, anche personalmente, e moltissimo amo anche la grande donna che Teresa è. Se volete sapere che cosa è stata e che cosa Teresa ha rappresentato per me, lo posso tradurre in una parola che è la potenza. Teresa è la potenza. È la negazione di ogni barriera, è un esempio di arte, è un esempio di vita. Ecco, vedere Teresa dipingere di fronte al pubblico durante le performance di Fabriano in Aquarello, in un secondo ha cambiato tutta la mia relazione con questa tecnica pittorica. Teresa in un certo senso ha distrutto tutte le barriere della pittura, ha dilatato i confini della carta, del foglio stesso di carta.
e ci ha messo tutti quanti, tutti noi colleghi, a nudo di fronte al fatto che le emozioni possono e anzi devono essere raccontate. Tutti noi abbiamo il dovere di farlo come lo fa Teresa. Ha dimostrato le potenzialità della carta, ha dimostrato le potenzialità della pittura dell'acquarello e ha dimostrato tutto quello che ancora non era stato colto e quanto ancora c'era di inesplorato in questo ambito. In quel momento ti senti privilegiato di poter condividere quell'emozione, ti senti piccolo di fronte a un artista di tanta maestria e ti senti soprattutto felice. Di questo ringrazio Teresa, di aver condiviso con noi tante performance artistiche, di averci reso partecipe del suo mondo, del suo grande talento, della sua creatività e soprattutto del grande esempio che ci ha dato. La ringrazierei con una cosa semplice, ma che so che ci creerà una relazione nuova, è una frase sciocca ma che è importante. Teresa, ti vogliamo bene. Grazie. Els viatges pel món li han suposat a la Teresa molts reconeixements i sòlides amistats. I una extraordinària valoració de la seva obra, vinguin d'on vinguin les opinions. Gran artista, gran persona y bueno, con una humildad increíble y magnífica artista. Simplemente agradecer toda su trayectoria y la verdad es que merece la pena ver toda su obra. Especial la hace su manera de ver la vida, su manera de expresar, es algo innato en ella. La Teresa Jordà, no cal dir res, tothom sabem que és una artista fantàstica, però a mi el que em commou més és que jo me l'estimo com a amiga, que hem passat moltes hores juntes, tenim molts records i això és amb el que jo em quedo. Aquí estic amb les teves glicínies, t'estimo molt, Teresa. Parlar de la Teresa és per mi no sé ni com expressar-ho, és per mi la més gran artista contemporània. L'admiro moltíssim i la seva obra em fa sentir moltes coses. Ella, a través dels seus silencis, aconsegueix transmetre la seva energia, que és un volcà. Ella és una persona molt potent. El que més me sorprèn és com ella pot expressar sentiments i conceptes abstractes a través d'una pintura. Per exemple, ella pot transmetre el perfum o pot transmetre el que és la música o la tristor o la passió, i ella connecta amb moltíssima gent, tret dels que potser busquen una altra cosa a la pintura. Però ella és tot cor. El seu cor està totalment allà i d'una manera molt intel·ligent. Una abraçada. L'Àngela Barbie, alumna i bona amiga de la Teresa, l'ha acompanyat sovint en alguns dels seus viatges. I ha volgut col·laborar en aquest documental posant-nos en contacte amb diversos aquarel·listes de renom internacional que ens parlen de la Teresa. Hablar de Teresa Jordà es hablar de la más grande artista contemporánea que tenemos en nuestro tiempo. Realmente es maravillosa. Yo la conocí a ella en un festival internacional de acuarela que hicimos en Costa Rica, pero conocí más de ella todavía en un viaje a Barcelona cuando ella me invitó a su estudio en Terrazas y pude conocer más de su obra, pude realmente sentirla y a través de su obra, que es una obra pintada totalmente con el corazón. Es una obra que cuando uno la ve tiene una profundidad y un alma que te cobija, que te transmite. Yo me quedé totalmente impactada con su obra, que nos ha abierto puertas hacia una acuarela sin límites a los acuarelistas, que nos hace ver un poco más allá de lo que es la acuarela. Today I'm talking about a person called Teresa Jordà. The work she does is phenomenal. In this world, there are a lot of people doing impressionist work, but the work she does is totally different. The vibrant colors, the formation, the composition, it's way above. She's a brilliant human being too.
And I have worked with her very closely to Fabriano, Sperlonga over the years. I wish her all the best. She is the best in contemporary art. Verla por primera vez, trabajando la acuarela de una manera que para mí era, creo que hasta imposible de imaginar, me llenó de un gran amor, porque ella hace suyos los materiales, ella rompe el papel, y no solo el papel, las reglas de la acuarela, rompe con absolutamente todo y muestra a través de cada una de sus obras una gran pasión, una pasión por descubrir, una pasión por innovar, una pasión por hacer suyos los materiales, no solamente cómplices, sino convirtiéndolos en agentes que puedan presentar un buen resultado en su obra. Las personas que estaban aquí en México y que pudieron acceder a una de sus demostraciones también se mostraron encantados porque no solo pintaba, cosía la acuarela. No solo la cosía, la producía, la trabajaba, la fabricaba y nos daba una muestra fehaciente de que la acuarela es algo más que un papel, que un pincel y que un pigmento. We know each other for a long time. She's just incredible artist and absolutely amazing person. A couple of years ago, it was a privilege. I stay in her own studio, and it's just incredible to see all the tools, the tables, the details, all the things what artists using in his own work every day. We spent a few days together. We have a dinner, and I stay in her own place, and that was just amazing. It's a truly privilege to be friends of that incredible woman. And I know her uniqueness, and I want to. After that, I invite her in our event in Bulgaria, and she was almost 10 days. And work and paint together with me and my team and our guests, of course. And it was very, very interesting experience. She is so unique. The way of thinking and feeling in watercolor is absolutely unique. And if you see her works, you can recognize them at the moment. I sincerely wish you many, many years, creativity and inspiration. Good luck. I met Teresa 10 years ago, I think. There's so much I could say. I think many of us come to art with somewhat fixed ideas of what it could or even should be. And Teresa has given me, and many of us, I think, the gift of expanding our capacity, of being able to look at our own work, our own lives in a broader, more inclusive way, filled with wonder and options and possibilities. Her work is sculptural, three-dimensional, beautiful, of course, but always rooted in great taste and good design. On top of all that, she's just a lovely, wonderful person that invited me into her life in a way that I also didn't expect. So I just want to say thank you for all the great work you have done, for what you've given all of us all these years. A Teresa é uma grande artista, uma mulher extraordinária, símbolo de resiliência. Eu conheci a Teresa alguns anos atrás em Fabriano, onde começou a nossa amizade. E já fascinado pelo seu trabalho, eu convidei-a a participar em alguns eventos que organiza em Portugal. E aí fomos já discutindo opiniões, trocando impressões, tendo os nossos diálogos sobre a arte. Depois tive o privilégio de conviver com ela algum tempo em Terrassa, na cidade onde vive,
e privilégio de conhecer também o seu espaço, o seu ateliê, onde ela nos mostra os seus pequenos tesouros, onde nos mostra como trabalha, um mundo extraordinário e mágico. A Teresa é uma mulher franca e muito direta. Diz o que sente que deve dizer. É uma pessoa generosa que partilha com facilidade o seu saber e a sua mestria. I met her at first in their Biennale in Caudete. It was 2014, and it was my first international Biennale participation, and I was so impressive of Teresa, of her art. She was so impressive with her derma. And it was the main discovery in this Biennale. She is so warm, so talented, and I think she is a great person. She is not only great artist. This is in my hands. This is some gift from Teresa. She made this on our festival in Kiev. She came to Kiev in 2019 with Isabella, and it was so wonderful time we spent together in Kiev, and it was a great demo of her. And after, when the war in Ukraine started, she also support us, and in Fabriana she make a wonderful demo about Ukraine to support Ukrainian people. And we are very grateful for her and love Teresa a lot. Recuerdo allá por el 2017 cuando pisé Italia por primera vez en el evento de Fabriano, donde tuve la posibilidad de ver más de 2000 obras en aquel entonces, y tengo una memoria, 3 cuadros grabados dentro de mi cabeza, de las cuales remarco la de Teresa, la más importante y la que más me cautivó y la que más me impactó en ese entonces, porque yo tenía una concepción, digamos, académica, moderna, por así decirlo, sobre la acuarela, pero lo de ella definitivamente traspasó 2 o 3 etapas en adelante de la concepción que yo tenía como pintor en acuarela. Entonces no sabía de quién se trataba, y bueno, tampoco creo que en ese momento me interesaba saberlo. Sencillamente disfruté de la obra y disfruté de la expresividad que me manifestaba esa obra, y al conocer a la persona que estaba detrás de todo esto, definitivamente pude completar el paquete de esa exquisitez de obra expresiva. Pare il portfolio per picturën e Teresës do të doja të thoja për atë ndjeshmërinë e parë që më përcjellin mua pikturat e saj, e cila është një festë e ngjyrave dhe dritës, ku teknika e holl akuarelit shkrihet me një ndjeshmëri të thellë ndaj natyrës. Pikturat e Teresës karakterizohen sigurisht nga një transparencë e mahnitshme, ku ngjyrat shkrihen njëra me tjetrën duke krijuar efekte të lehta dhe delikate. Peizazhet, lulet dhe elementet tjera të natyrës që janë subjekte kryesore në pikturën e Teresës, të preferuara të saj, janë të interpretuar në mënyrë poetike dhe të ndjeshme. I want to just give compliments to an amazing artist, Teresa Iordavito. I met her before 10 years probably, and just when I got familiar with her artwork, I really got inspired from her amazing abstract paintings. And today I'm making this video for congratulating her about everything that she reached in her lifetime, and hopefully she will be reaching more. Hi, I would like to speak about Teresa. She's a very good friend and a fantastic painter. An innovative painter, modern painter. Her style is unique. It stands out because it is
so herself when she paints. A passionate painter, beautiful colors, bursting colors. Just love it. Cheers, Teresa. I want to add my support and admiration to that of all the rest of you for the work of Teresa. Teresa has showed us a way to break out of the norms of art and find fantastic and beautiful ways to express ourselves in ways that we normally wouldn't have seen without her guidance and her brilliance. We look forward to seeing wonderful things from you, Teresa. We love you. Thank you. El 27 d'abril de 2021, la Teresa és introduïda com a acadèmica de l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi. Em va semblar que ajudar la Teresa era una manera d'ajudar Terrassa, de que tindrien una altra persona excelsa. Ella és excel·lentíssima. Com que jo sabia el que havia hagut de fer i encara altres companys que em van proposar, van haver de fer perquè jo entrés a l'acadèmia, el primer que jo vaig fer a Barcelona és posar-me en contacte amb el president de l'Acadèmia de Farmàcia i li vaig dir, escolta, tens contactes perquè hi ha una persona de Terrassa, tot van ser facilitats. Saps allò que dius, ai, que m'enfangaré? I dius, no. I quan te n'adones que hi fas adonar als altres que és una persona extraordinària, les coses van soles. Jo hi he portat molt poquet. Tinc una persona extraordinària que m'estima. Això és el més important de tot. Va semblar que la Teresa, en tota la seva sensibilitat, en tot el seu potencial creatiu, era una acadèmica ideal. A part, que és una dona, perquè ara també ens interessa molt trencar aquest biaix de gènere que hem tingut de sempre. La Teresa va entrar com a acadèmica fa 2 anys amb un acte molt i molt bonic, amb un acte solemne, que, com tot el que fem aquí. Amb humilitat, il·lusió, agraïment i respecte, accepto la invitació a formar part d'aquesta insigne institució acadèmica. M'enorgulleix moltíssim un reconeixement que m'obliga a seguir treballant en aquesta línia. És un compromís que accepto plenament. Faig present per la Real Acadèmia l'obra Blat i Roselles, aquarel·les sobre paper. Un camp de roselles amb una escletxa al nord del blat s'escampa per un fil de seda. Casualment em va arribar que estaven tirant endavant una mena d'homenatge o d'exposició a la Teresa i em vaig posar en contacte amb ella. Vaig quedar sorprès, diguem-ne, no de la qualitat de la matèria, però de l'evolució enorme que havia fet i del lligam que havia trobat en el seu art amb la ciutat de Terrassa. O sigui, vaig veure amb tota la seva obra que aquí ja no era únicament sobre paper, sinó que hi havia coses, pintures que eren teles tenyides, eren teles, diguem-ne, tacades, eren teles embrutades, d'alguna manera molt intencionadament, i que respiraven tot el que era el lligam d'una persona amb la seva ciutat. Es notava en l'obra d'aquesta exposició que hi havia, diguem-ne, una contaminació, una influència que li venia de viure en una ciutat on la indústria tèxtil, els filats, els teixits, van influir molt en ella. O sigui, es llegia la matèria que constituïa el suport del que era la seva obra, o no únicament el suport, sinó la totalitat de la seva obra. Això em va copsar perquè vaig veure que es complia aquella cosa que tantes persones autoritzades han dit, de tenir els peus molt ben posats en el lloc d'on surts per ser universal. I aquest lligam, aquest arrelament, s'ha vist reflectit a la seva obra en una gran varietat de formats, ja sigui sobre paper, ja sigui sobre tela, en forma de desplegable, de llibre d'artista, dintre de capses o recipients diversos i fins i tot com a escultures de paper.
seva trajectòria artística s'ha caracteritzat per la recerca, l'experimentació contínua amb el color, que és el tret definitori de la seva obra. I, de fet, des de la disciplina de la història de l'art, crec que la seva obra és pionera per dues raons. D'una banda, perquè aconsegueix trencar amb la tradició de la tècnica de l'aquarel·la. Històricament, l'aquarel·la és una tècnica molt figurativa, de fet, molt vinculada a paisatgistes com Turner, Constable, i la seva aquarel·la o els seus paisatges, en canvi, són abstractes, amb una evocació de la natura. I d'altra banda, també és una aquarel·la abstracta i molt sonora. És curiós perquè, malgrat que ella no pot escoltar els sons, el sent, i és capaç de transmetre la vibració, per exemple, dels colors. Un exemple és la sèrie que té titulada Murmuris, on ella és capaç de representar la vibració del vent sobre la gespa. Per tant, ha de ser considerada una pionera en aquest sentit. La Teresa també ha col·laborat de molt a prop en iniciatives com ProviArt, Artistes Diversos. Durant 10 anys, fins al 2024, ha sigut presidenta del jurat del certamen que es du a terme des de l'empresa Provital. ProviArt és un concurs de pintura d'artistes diversos. Artistes diversos comprèn allò que se'n deien disminuïts, però és una concentració de gent que té diverses discapacitats dirigides per la Mirta. Mirta no vol que siguem discapacitats ni disminuïts, vol persones diverses. Jo ho trobo molt bé. La diversitat és el tot y cabem tots. Teresa es una persona muy especial. Ella es una persona que es todo cariño, una persona que se enamora de proyectos y se ha enamorado del nuestro. Nosotros hemos impulsado una organización sin ánimo de lucro para promover la inclusión social y profesional de artistas con discapacidad, porque la discapacidad no discapacita para todo. Hay artistas magníficos, pues Leonardo da Vinci, por ejemplo. ¿Quién le duda de verdad? Pero cuando hablas de Leonardo da Vinci no dices el discapacitado, dices el genio. Però resulta que ese genio és discapacitat. ProviArt és un concurs d'art que organitzem a Provital, ja fa 10 anys que l'estem organitzant, i és un concurs pensat per gent, artistes amb alguna discapacitat. Llavors, és una acció que va començar, ja et dic, fa més de 10 anys, quan vam estar comentant amb la Mirta Casanovas, que és la fundadora i l'ànima que hi ha darrere d'Artistes Diversos, la possibilitat de decorar les nostres oficines amb obres de pintors amb discapacitat. I arran d'aquí ens vam anar complicant perquè vam dir, bueno, i com seleccionem les obres que volem penjar? I vam dir, bueno, doncs farem un petit concurs d'art per veure diferents obres. I el que va començar sent una edició bastant petita, doncs ha arribat ara a ser un concurs que aquest any, en aquesta edició, han concursat 280 artistes aproximadament de tot Espanya i hem rebut fins a 380 obres. La Teresa està amb nosaltres des de la primera edició del concurs, perquè, clar, quan vam plantejar fer un concurs, vam plantejar, bueno, doncs algú haurà de seleccionar les obres. Nosaltres no som crítics artístics, no som crítics que sapiguem valorar bé la qualitat artística. La Mirta Casanova coneixia a la Teresa Jordà i ella va ser la que ens va suggerir, escolta, contactem amb la Teresa Jordà, que és una artista reconegudíssima amb aquarel·la, i ella ens podrà ajudar. I la veritat és que la vam contactar i la primera resposta de la Teresa va ser encantada. A mi no m'ha agradat mai ser jurat, però per fer-ho, per favor, ho he fet. Ho he fet fins ara, que ara ja massa gran vaig dir que es necessitava una persona jove. Aquesta vegada em sembla que han estat més de 300 que han participat. Una cosa fantàstica, fantàstica, els haig de felicitar per força. Però jo ja m'he despedit, soc massa gran.
Vamos, yo no voy a saber vivir sin ella, eso es un paréntesis, pero ella lo cogió con un amor y un entusiasmo enorme. Y siempre desde el primer día ella ha organizado el jurado para que las obras que se premian, además de ser bonitas, sean de calidad técnica. Nosotros llegamos con el mensaje a millones de personas a nivel mundial ahora. Eso es extraordinario. ¿Y qué decimos? Pues que la discapacidad no discrimina y que se puede tener discapacidad, però això no quita que se sea unos magníficos artistas. Entrar a les oficines centrals d'Imancorp, una empresa de recursos humans, suposa trobar obres de la Teresa des de la recepció fins a l'últim despatx. Van crear l'Imancorp Foundation amb una premissa simple, que totes les persones, sense importar les circumstàncies, poden tenir l'oportunitat de viure una vida plena i cal potenciar-ne el talent sense distinció. En Jaume Capdevila, president de la Fundació, i la Teresa, de joves, eren veïns, però la seva col·laboració no va tenir lloc fins molts anys més tard. Li vaig perdre la pista i ella va fer el seu camí, jo vaig fer el meu, i cap al 2008 vam tornar a coincidir i em va estar parlant de la seva carrera i em va interessar la seva obra, no? Primerament com a artista, no? I després, doncs, clar, és un exemple de superació personal, perquè, ostres, és molt dur, vull dir, com ella afronta la vida i, sobretot, és algo que a mi sí que em sorprèn, la vitalitat que té, l'optimisme, vull dir, les ganes de fer coses. I vaig omplir els despatxos amb la meva obra. És un home encantador, m'ha tractat sempre molt bé. I d'aquí va vindre, doncs, la relació i jo tinc que dir que quan la vaig conèixer vaig pensar que estava al final de la seva carrera, però tot el contrari. Vull dir, de llavors a ençà, doncs, la seva trajectòria ha sigut coneguda a tot arreu. Vull dir, sé que volta per tot arreu i no deixa d'estranyar-me, no? Vull dir, aquesta vitalitat i aquesta força que té. Vaig pensar que és primer perquè m'agradava i segona perquè ajudava, doncs, amb una persona que per mi tenia molt de valor i que podia ser també un referent pels valors que nosaltres també com a fundació volíem representar. De les finalitats de la fundació és donar a conèixer o ajudar a persones amb discapacitat, perquè la societat no ho posa fàcil. Cada vegada tenen més visibilitat, afortunadament, però han patit molt. Llavors cal que jo penso que està bé aquesta comunió artista, discapacitat, fundació, va semblar que tot lligava. Va ser arrel, diguéssim, de la meva feina, que jo en aquella època era la síndica municipal de Greuges de Terrassa, i em va venir a fer un assessorament, una consulta. Arrel d'aquí, d'aquesta consulta, vam entrar en una amistat. Em va agradar molt perquè em va convidar a visitar el seu taller, que vaig quedar meravellada amb les seves obres. Mira, per una banda, tinc això que sembla una cosa molt simple, però a mi el que m'agrada aquí, com que el meu despatx estava a la Masia Freixa, aquí es veu clarament que això és, diguéssim, part de la Masia Freixa, no? I llavors li tinc molt carinyo en aquesta peça, i a més per l'altre costat és d'una alegria fantàstica. Aquesta la trobo molt bonica. Per altra, perquè clar, la Teresa jo coneixia des del taller la seva obra, que és magnífica i gran, però també té l'obra petita, que és aquesta. També tenim aquesta peça, que jo la trobo magnífica, que és la Mola, però
Això no és pintat, però és tela pintada i la mola. O sigui, realment la Teresa és una autèntica artista. Donar oportunitats d'ocupació i de feina per a les persones amb discapacitat intel·lectual, amb tots els beneficis que se'n treguin en benefici de les persones amb prodis. Poca cosa més puc afegir, només donar-li les gràcies de tot cor a la Teresa. Moltes gràcies per compartir tot el seu art. Són petites gràcies que ha volgut compartir amb Prodis. Però es dona el fet que ara ets la presidenta de la Fundació Prodis i que la Teresa hi col·labora. Què és exactament la Fundació Prodis? La Fundació Prodis es va crear fa més de 60 anys, dedicada a persones amb discapacitat. Quan ja són majors d'edat, amb 18 anys, què se'n fa d'aquestes persones? Des de l'any 23 soc la presidenta del patronat, cosa que em fa molta il·lusió, i el que pretén Prodis és la inclusió total d'aquestes persones en el nostre món. No són tan diferents de nosaltres, enteneu? Llavors, aquí la Teresa ha col·laborat. Va fer una exposició a la Coral dels Amics de Prodis, que es va fer una exposició de les seves obres i totes les ventes que es van fer, tot el que va sortir, ella ho va donar per la Fundació Prodis. Però no s'acaba aquí, sinó que de cara a aquest any 2025, ens agradaria molt que la Teresa, en el nou espai que tenim de Prodis, que es diu el Vapor de Prodis, doncs també el que volem fer és un taller de pintura que pot fer la Teresa per tots els usuaris i no usuaris de Prodis, perquè Prodis s'obre a la ciutat. Terrassa, la seva ciutat natal, també li ha reconegut els seus mèrits. En més d'una ocasió, ja sigui proclamant-la terrassenca de l'any el 2005, o atorgant-li la medalla d'honor de la ciutat, al novembre de 2022. Quin és, però, l'art del silenci? La pintura? L'escultura? La ceràmica? La música? Totes les arts són silencioses i estrepitoses alhora. Potser hauríem de prendre en consideració els tons, el matís, la zona intermèdia, la del valor del clarobscur, que consisteix en uns colors barrejats fins a fer-ho tot plegat indefinit. La Teresa ens ha ofert un camí, el seu, personal i intransferible, un camí amb una força extraordinària, ple de vitalitat, experimentació i d'autenticitat, un camí també molt impregnat de Terrassa, molt arrelat a la ciutat, però també molt obert, sempre en connexió amb altres camins, ciutats o països. És el vell camí de la cultura i de les arts, un camí que no hi entén de fronteres, un camí obert a l'intercanvi, a la solidaritat. Moltes gràcies, Teresa, enhorabona i per molts anys. Enemics, coneguts i desconeguts. Us agraeixo moltíssim la vostra companyia. Amb 81 anys complerts, la Teresa ha decidit deixar de donar classes, però no és segur que els responsables de Proviart o de Prodis li ho permetin. De moment, no deixa de retrobar-se de tant en tant amb antigues alumnes per pintar, seguir donant els seus consells i, si s'escau, acabar amb un dinar entre amigues. També el 2022, a la Sala Montconill, s'hi va poder veure una gran exposició de les seves aquarel·les.
La retrospectiva incloïa tota la diversitat de l'obra de la Teresa, peces grans, peces petites, miniatures, llibres d'artista, sobre paper, sobre teles o teixits. No era fàcil donar forma a tanta varietat de formats i li va encarregar el disseny de l'exposició a la seva mà dreta, el Luis. Lo primero que le pregunté es cómo la quería y ella me dijo, bueno, quiero que flote. Ahí vino el reto de hacer que una obra flote. Entonces lo primero que nos planteamos es, bueno, ¿cómo hacer que flote? Y claro, hacer flotar significa que todos los medios que utilices han de ser ligeros. Entonces cogimos el cable de acero y a través de una serie de triangulaciones de cable de acero soportados con unos bloques de hormigón. Y el resultado final fue interesante, al final flotaron, Y dentro de la belleza que es el espacio de la sala Moncunil, con las linternas de la cubierta proyectando luz sobre la zona central, aprovechamos toda la zona central al máximo posible. Aquesta obra és de seda natural, és cap de Xina. Va representar el que està passant ara a Gràcia. Els colors desperduts amb el fum de les bombes. Aquestes són 2 pentagrames, un sense fuga i un amb fuga, però és la música. Aquestes són gran format. Totes aquestes són sorolls de la gespa. Les primeres aquarel·les. Les primeres aquarel·les fetes amb el Martínez Lozano. Vellut de seda natural. L'aquarel·la damunt vellut de seda natural. Aquarel·les damunt de llauna esmaltada. Són caixetes d'aquarel·la. El minimal. Vaig entrar a Belles Arts en minimal. Vaig començar l'abstracte. De l'abstracte va acabar tot, encara hi soc. No he innovat més amb tècniques. Soc aquarel·lista abstracte. Desplegables. Quan viatjo porto una pila de desplegables. Són composicions que jo no puc sentir, però que sempre tinc presents. I no et puc explicar com és la música. La represento aquí. Que la pots fer com a tu et vingui de gust. I tant. Quan la Teresa va ser nomenada acadèmica de l'Acadèmia de Belles Arts, es va definir amb aquestes paraules. A través del tractament del color i del silenci de la seva absència, de l'enllaç del paper cosit amb fils de seda i de les incisions a la superfície, busco trencar els límits de l'aquarel·la i generar una profunda reflexió cognitiva.
Teresa, vols dir alguna cosa que no t'hagi preguntat? Sí, una. Toni, t'agraeixo molt que hagis pensat en mi. No era aquesta la pregunta. No va? Oh, això no va. Sí que val. Doncs ja està, t'agraeixo molt que hagis pensat en mi i m'hagis volgut fer aquesta gravació. T'ho agrairé tota la vida, perquè d'artista no entenc res. Plàstic i sempre res més. Gràcies. Perquè t'ho mereixes. Va, paga'm. Ei, no t'emportis el micròfon, que és meu.